Disfruto fent-la, disfruto escoltant-la, disfruto interpretant-la. A mi la música em fa feliç. Estudiar al Conservatori m'ha aportat seguretat a mi mateix, superar la pressió de tocar en públic, conèixer gent nova i aprendre els valors de la música. Trobo que és algo molt especial i que et dona tantes coses positives per tocar, encara que no et vulguis dedicar o simplement ho facis com a hobby. Pots estudiar diferents instruments musicals. Jo, com a instrument principal, faig violí, però també he après una mica de violoncel i una mica de piano. A part de coneixements i, òbviament, doncs, aprendre a tocar i a cantar i tal, m'ha portat moltíssimes amistats noves. O sigui, jo crec que les millors amistats que tinc són d'aquí al Conservatori. M'ha ajudat com a aprendre a ser constant i a tenir molta paciència i resiliència. Estic segura que si no hagués fet música seria molt diferent.